Riells i Viabrea, província de Girona, comarca Selva, població 4.153 habitants. Destacat, municipi situat al sud de la comarca de la Selva, que té un 60% de territori integrat al Parc Natural del Massís del Montseny. Està format per Riells del Montseny al nord, per Viabrea al sud i per diverses urbanitzacions com Camp Salvà, on hi ha l'Ajuntament. A més de la riquesa natural, amb paisatge accidentat i cims per damunt dels 1.300 metres al nord i pla al sud, on no s'arriben a assolir els 100 metres per sobre del nivell del mar, el municipi compta amb un interessant patrimoni arquitectònic, com l'església de Sant Martí o l'ermita de Sant Job. Imprescindible: visitar l'església de Sant Martí de Riells i l'ermita de Sant Job de Viabrea. Fer una passejada pel Parc Natural del Massís del Montseny. Festa Major, primera setmana d'agost.